Mesoestètic és un laboratori farmacèutic internacional dedicat a la cosmètica i a la medicina estètica. Un dels nostres valors és la innovació i dediquem el 40% dels nostres beneficis a reinvertir-los en l'I+D. D'aquí ja tenim 2 patents i a més som referent a nivell mundial en alguns dels nostres tractaments. La nostra necessitat era tastar els actius en una pell o en un teixit el més semblant a la pell humana. Per tant, era posar a punt les tècniques ex vivo. Nosaltres aquí comprem els teixits, els tractem amb els actius que voldrem després posar en els nostres productes, però necessitàvem els equips tècnics d'IDBay per completar aquesta investigació. La plataforma d'histologia de l'IDBay ha pogut assessorar Mesoestètic com processar, tenyir i després visualitzar aquest tipus de mostra de pell, ja que disposem de l'experiència i l'equipament necessari. Des de la plataforma de bioimatge donem suport a investigadors locals de l'IDBay i externs, com en el cas de Mesoestètic. En el seu cas, vam assessorar-los en quin era l'equipament que millor s'adequava a les seves necessitats, ajudar-los a formar-se per aprendre a fer servir aquests microscopis i en la captura de les seves imatges i posteriorment assessorar-los altre cop per treure les conclusions adequades. Gràcies a aquesta col·laboració amb l'equip de l'IDBay van tenir resultats molt satisfactoris. Van poder demostrar la penetració cutània, l'eficàcia de diferents tractaments, tant despigmentants com anti-aging, i demostrar-lo amb models de pell reconstruïda melanitzada. Aquest tipus de col·laboracions és un valor afegit per totes dues bandes, perquè l'empresa privada té un fàcil accés a personal, equipament i tècniques que desconeixen, i per la nostra part és una manera d'ampliar coneixements amb projectes i mostres més específiques. La nostra col·laboració amb l'equip de l'IDBay està totalment oberta. Vam finalitzar alguns projectes amb resultats satisfactoris. Tenim encara més projectes en marxa i futurs i s'aporta molt valor afegit perquè és un equip amb molta experiència, amb les temperatures adequades per fer talls histològics i és tot això el que ens ha permès fer una col·laboració molt satisfactòria.